dos anys de presó i 9 d'inhabilitació, l'exalcalde de Torredembarra, Daniel Massaguer, per haver adjudicat les guinguetes de les platges Edit a una empresa vinculada a l'excap de Convergència del municipi, Gerard Montserrat. La sentència també demana per Montserrat i l'exregidor de platges penes de presó. És la primera sentència dels diferents judicis que haurà d'afrontar l'exalcalde per les diferents peces separades que jutjaran del conegut com a cas Torredembarra. És un dels titulars d'aquest dijous en què l'actualitat també passa per Montblanc. I és que l'Ajuntament haurà de pagar gairebé 900.000 euros a l'empresa Verallia. La justícia ha donat la raó a aquesta empresa que defensava que havia arribat a un acord amb el consistori per no pagar durant 12 anys impostos com l'IBI i l'IAE. L'alcalde en va informar en el primer ple presencial des del confinament. Una quarta part dels catalans que passaran les vacances a Catalunya triaran el Camp de Tarragona, ja sigui la costa o l'interior. És el que es desprèn de l'estudi realitzat pel Laboratori de Recerca Turística Tourist Lab, que també conclou que l'estada mitjana serà de 7 dies i que la immensa majoria venen atrets per gaudir del sol i la platja. Les sol·licituds d'ajuda a Càritas Tarragona han crescut un 25% pels efectes del coronavirus. S'han entregat aliments a gairebé 4.000 famílies, 1.400 més que si ho comparem amb el mateix període d'abans de la pandèmia. També s'ha doblat l'atenció a les persones grans. I en esports, Llorenç Gómez tornarà a Rússia quan s'obrin les fronteres internacionals. El de Torredembarra prepara una nova temporada de futbol platja atípica perquè començarà més tard de l'habitual i sense públic a la grada per culpa de la pandèmia. Són els titulars d'aquest dijous. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. L'exalcalde de Torredembarra, Daniel Massaguer, ja coneix la sentència del primer dels judicis que haurà d'afrontar per l'anomenat cas Torredembarra. El jutge ha considerat provat que l'Ajuntament va adjudicar les guinguetes de platja Edit a una empresa vinculada amb l'excap de Convergència, Gerard Montserrat. Massaguer ha estat condemnat a 2 anys de presó i 9 d'inhabilitació, els mateixos anys de presó que la sentència també recull per Montserrat. L'exregidor de platges, Pere Font, hauria de complir un any i mig. Des de la defensa de Massaguer ja han anunciat que recorreran aquesta sentència. La primera sentència, a més, en relació a l'anomenat cas Torredembarra, confirma les peticions de la Fiscalia i condemna Massaguer i Font per un delicte de prevaricació i a Montserrat el considera un cooperador necessari. A més, condemna a tots tres per un delicte continuat de frau i accessions il·legals a l'administració pública, tot emmarcat en la concessió de l'explotació de les guinguetes de les platges torrenques a una empresa de Montserrat per part del govern del municipi. D'aquesta manera, també imposa les penes demanades per la Fiscalia Anticorrupció, que va rebaixar la petició de penes a Massaguer, passant de 3 a 2 anys de presó, i a Pere Font, de 2 anys a 1 i mig, mentre que mantenia els 2 anys per a Montserrat. Des de la defensa de l'exalcalde Torrenc anuncien que presentaran recurs d'apel·lació i que confien en que les instàncies superiors rectificaran una sentència que diuen no ha tingut en compte cap de les al·legacions de la defensa. El jutge, doncs, el que ha fet és senzillament assumir, comprar, podríem dir, en termes periodístics, el relat del Ministeri Fiscal i també de l'acusació particular. En la jurisdicció penal les sentències tenen que fonamentar-se en proves plenes, no en indicis, no en arguments més o menys hipotètics o en conjectures, sinó en proves plenes. Un cop coneguda aquesta primera sentència, ara s'està a l'espera de fixar una nova data per al judici de la segona peça separada que arriba als jutjats, la del lloguer irregular de dos locals. Aquest s'havia de realitzar el passat mes d'abril i es va suspendre a causa de la paralització judicial arran de la pandèmia de la Covid-19. La Generalitat podria multar en 125.000 euros l'empresa Miassa, situada al polígon entre vies de Tarragona, per l'incendi que va patir el 7 de juliol de l'any passat. Aquesta empresa s'encarrega de l'emmagatzematge de productes químics. El Departament d'Empresa i Coneixement li ha obert un expedient sancionador per vulnerar la normativa en matèria de seguretat industrial per l'incendi que va patir, les causes del qual encara no s'han pogut determinar. L'expedient, que es troba en procés de tramitació, inclou dues propostes de sanció que sumen, com hem dit, 125.000 euros.
La primera de 75.000 per no presentar un informe de seguretat per tal de prevenir els riscos d'accidents greus en els quals intervinguin substàncies perilloses. La segona, de 50.000 euros, perquè la instal·lació elèctrica de baixa tensió de Miassa no s'ajustava a la normativa i l'empresa no havia contractat els serveis de manteniment i d'inspecció periòdica necessaris. Obrim crònica municipal. L'Ajuntament de Montblanc es planteja demanar un crèdit per pagar els gairebé 900.000 euros que haurà d'abonar l'empresa Veralia, amb qui es mantenia un procés judicial obert des de feia anys. L'empresa deia que no havia de pagar impostos com l'IBI i l'IAE perquè havia arribat a un acord amb l'Ajuntament i la justícia li ha donat la raó. Se'n va informar al ple de l'Ajuntament, que va tornar a ser presencial i en el qual també es va anunciar que es vol preservar la serra de les Guixeres perquè no s'instal·lin molins de vent entre la riba i l'illa. L'Ajuntament de Montblanc haurà de pagar 887.000 euros a l'empresa Veralia Spain després de perdre el contenciós judicial. Aquest litigi prové d'un conveni que l'Ajuntament de l'any 1997 va signar amb l'empresa pel qual la bonificava a no pagar IBI i IAE durant 12 anys. L'Ajuntament va voler deixar sense efecte el conveni anys després per considerar-lo abusiu i l'empresa ho va portar a judici. El darrer recurs de l'Ajuntament va ser acudir a la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat i aquesta ha donat la raó a l'empresa. L'equip de govern acata la sentència, però assegura que no és justa. Plantegen demanar un crèdit per poder fer front al gairebé 1 milió d'euros de despesa. Jo crec que la raó està en l'Ajuntament de Montblanc. Que no serveix de res tindre la raó, eh? Hi ha un component que és la imbricació social i territorial de les empreses i crec que l'exemple de Veralia Spain no és un exemple massa correcte. Durant el plenari, l'alcalde també va anunciar la celebració d'un ple extraordinari per demanar la protecció de la serra de les Guixeres entre la riba i l'illa, on es vol implantar un parc eòlic amb dos molins de vent. Critiquen que són desproporcionats i que l'illa ja pateix prou amb l'impacte mediambiental de la futura A27 i el túnel del Coll de l'Illa. Mirar d'implantar la xarxa Natura en aquest tros de la Serra de les Guixeres i també de mirar d'aprovar alguna ordenança de parcs fotovoltaics, perquè és que si no això és que serà una cosa mai vista. Que haurem de mirar, de treballar molt per defensar doncs, que aquestes implantacions eòliques i fotovoltaiques massives doncs, no s'arriben a produir. L'equip de govern, de fet, es va mostrar molt crític amb la implantació massiva de parcs eòlics i fotovoltaics que es vol fer a la Conca de Barberà. El ple d'aquest dimecres es va celebrar novament a la sala de plens de l'Ajuntament després dels dos darrers que pel confinament es van celebrar telemàticament. Això va obligar a canviar la disposició de la sala per mantenir les distàncies de seguretat. Durant el plenari, l'Ajuntament també va aprovar deixar sense efecte la modificació del pla general que es va fer poc després de la riuada del 22 d'octubre per protegir la zona del Pont Vell i el convent de la Mercè. L'objectiu era convertir bona part de les finques afectades en zona verda. Això, però, ha causat problemes amb un dels veïns que no pot construir un mur per protegir casa seva de futures riuades. L'Ajuntament fa marxa enrere i es posa al costat dels veïns per ajudar-los en el que necessitin. Ara serà l'Agència Catalana de l'Aigua qui es pronunciï sobre aquest tema. Si tenim que rectificar perquè els veïns ens ho demanen, també ho farem, no? Jo també crec que si ara l'ACA, amb una persona que té allà unes edificacions, li diuen que no pot fer res o que d'això també el tenim que ajudar. Demano disculpes si algun dels veïns ha interpretat que el que nosaltres volíem era no posar els veïns per al davant. L'escola de la Rabassada de Tarragona no estarà enllestida fins l'any vinent. Hi ha més retard en les obres. De moment, el Departament d'Educació espera que l'empresa que les està executant li digui exactament en quins terminis treballa. Tenen problemes interns que no els deixen complir amb el calendari acordat inicialment. Això és el que els va dir el representant d'Educació de la Generalitat de Tarragona en la reunió telemàtica que va mantenir ahir amb la direcció i l'AMPA del centre. Existeix la possibilitat, a més, d'haver de tornar a licitar l'obra, fet que encara endarreriria més la seva finalització.
Des de l'AMPA, que es van concentrar dimarts a les portes del futur centre, es torna a reclamar celeritat per acabar amb una situació d'itineritat amb barracons que fa 14 anys que dura. També des del PSC s'ha anunciat una bateria de preguntes al Parlament reclamant informació sobre l'estat exacte d'aquests treballs. I no ens movem de Tarragona perquè la ciutat disposarà des del proper dilluns de 8 nous autobusos municipals, uns vehicles que reduiran les emissions i milloren les condicions de seguretat i higiene al seu interior. La seva posada en servei coincidirà amb la recuperació dels horaris després de les restriccions per la Covid-19. La inversió global de l'AMT en els 8 nous vehicles de la flota supera el 1,5 milió d'euros i té com a objectiu una millora del servei integral. 5 dels nous autobusos tenen una llargada de 12 metres i els 3 restants de 10. Tots ells estan equipats amb un motor que disminueix l'emissió de partícules. Pel que fa al seu interior, prescindeixen de la moquetat dels seients per una millor neteja i higiene i disposaran de mampares de separació amb la zona del conductor. També comptaran amb una segona plataforma manual per a garantir-ne l'accessibilitat. Una nova aposta que permetrà donar de baixa els vehicles de més antiguitat i que en els propers mesos comptarà amb l'arribada de nous autobusos. Hem de tindre en compte que aquí no pararem, és a dir, tenim previst incorporar 3 autobusos nous. Ara estem en procés d'intentar començar la licitació i, a més, amb tecnologia híbrida. Per tant, no para aquí i la renovació serà en funció de les demandes i la situació de l'empresa. Però els més vells sí que es donaran de baixa. La posada en marxa dels nous vehicles el proper dilluns coincidirà amb la implantació de l'horari de freqüències d'estiu, deixant enrere els actuals horaris imposats per la situació d'estat d'alarma. De cara a finals de juny, l'Ajuntament també reforçarà els serveis que enllacen directament els barris amb les platges. En aquest sentit, a la línia ja creada l'any passat des de Bonavista, s'uniran 2 més, des de Sant Salvador i des de Sant Pere i Sant Pau. Tot i això, aquests serveis estan lligats a la situació de la pandèmia i a l'aforament que puguin oferir les platges. Una quarta part dels catalans que passaran les vacances d'estiu a Catalunya ho farà a les comarques de Tarragona. És una de les conclusions de l'estudi realitzat pel laboratori de recerca TourisLab. No estem, però, aquí ho veuen, entre les destinacions preferides. Abans hi ha la Costa Brava i els Pirineus de Lleida i el de Girona. En 6ª posició, ho veuen, trobem la Costa Daurada i en la 7ª, l'interior del Camp de Tarragona. Són, bàsicament, famílies que s'estaran una mitjana de 7 dies i que s'allotjaran en apartaments, segones residències, hotels i càmpings, per aquest ordre. La seva principal motivació per visitar-nos és el sol i la platja, després fer excursions per la natura i, per últim, visites culturals. El sector creu que el turisme de proximitat es convertirà en un dels pilars de la temporada, però saben que només amb el turisme català no n'hi ha prou per salvar la temporada. El càmping Trilles a Tamarit és un dels que primer va reobrir les seves instal·lacions quan el govern central ho va permetre en el marc de la desescalada. Llavors ho va fer parcialment i ara ja es prepara per obrir tot l'equipament la propera setmana. De moment sobreviu del turista de casa i ara confia en un repunt de les reserves quan la zona de Barcelona completi la desescalada. De moment les reserves augmenten paulatinament i lenta, castigades per la incertesa de les mesures sanitàries derivades de la pandèmia que frenen la iniciativa dels visitants, que s'ho pensen 2 vegades abans de decidir-se. Les reserves, la majoria, hi ha moltes consultes abans de reservar i pregunten molt què hi haurà i quines mesures s'aprenen, sobretot abans de reservar. Hi ha moltes preguntes. Les 3.000 reserves de temporada que habitualment ja acumulaven aquestes dates a aquest càmping s'han quedat en 400 i ha caigut completament el turista estranger. La situació és traslladable a la resta d'equipaments turístics de la Costa Daurada. S'espera un augment moderat del turista de proximitat, però aquest no serà suficient per salvar la temporada a la província de Tarragona, que de mitjana rep uns 6 milions de visitants l'any. S'adverteix des del sector que la meitat dels turistes que escullen la Costa Daurada o les Terres de l'Ebre com a destí són estrangers. Per això, càmpings, hotels i apartaments de la zona esperen una ràpida obertura de fronteres. El francès, el britànic, el rus, l'holandès, l'alemany, tots aquests mercats, la sensació que està donant en aquest moment és que tenen ganes de sortir, tenen ganes de fer vacances. Clar, veurem com, quan, a on, en quina celeritat, veurem si això comportarà que allargarem la temporada pel final, si l'octubre serà un octubre
més potent que ha sigut altres anys, perquè rebrà una mica el que no ha pogut fer el maig i el juny, tot això hauria de marcar en els mercats. Però, si més no, hi ha una cosa positiva, i és que en aquest moment els diferents operadors d'aquests mercats estan començant a preguntar. La platja és el principal reclam dels visitants, però enguany, a més, les condicions i mesures de seguretat sanitària també condicionaran l'elecció del destí turístic. Mentrestant, a l'interior del Camp de Tarragona, els allotjaments consultats per TAC12 asseguren que ara mateix les reserves de cara a l'estiu són gairebé inexistents. Les trucades de visitants interessats són molt minces i els allotjaments han patit nombroses cancel·lacions que els deixen pràcticament a zero. De moment, l'única ocupació existent és de treballadors que temporalment estan a la comarca. El sector està a l'expectativa de Barcelona, ja que representa el principal mercat també de comarques com la Conca de Barberà i l'Alt Camp. Creuen que potser més endavant el ritme de reserves s'animarà. Nosaltres gairebé el 70% dels clients són de Barcelona, València, Madrid. I la resta són clients estrangers. Llavors amb el client estranger quasi que ni comptem, perquè ja depenen d'altres coses. Però el client d'aquí, el client nacional català, nosaltres esperem que sí, que de cara al juliol, quan els deixin sortir, hi hagi una bona resposta. Més efectes del coronavirus els trobem en les dades que ha presentat avui Càritas a Tarragona. Les sol·licituds d'ajuda els han crescut un 25% amb la pandèmia. S'han entregat aliments a gairebé 4.000 famílies, 1.400 més si ocuparem amb el mateix període d'abans del coronavirus. També s'ha doblat l'atenció a les persones grans. Per tot plegat, s'ha decidit destinar 110.000 euros a ajudar els qui més ho necessiten. La desigualtat ja existia i arrosseguem anys de pobresa cronificada. La pandèmia del coronavirus ha trencat el fràgil suport que permetia a moltes famílies subsistir. Està ben al límit i el confinament les ha deixat al descobert. El balanç de Càritas ens pot servir de termòmetre. Durant el confinament s'han repartit 300 tones d'aliments i productes d'higiene. La major concentració de famílies vulnerables se situa als grans nuclis de població, per exemple, a la costa tarragonina, on la demanda d'ajuts ha augmentat fins a un 30%. Majors necessitats que Càritas ha hagut d'afrontar amb menys voluntaris perquè gairebé la meitat pertanyen al col·lectiu de risc. El coronavirus agreuja la pobresa i situa entorn al 20% la població en risc d'exclusió social. Des de l'organització de la diòcesi apunten que tot plegat respon a un problema estructural i del sistema econòmic. Per a ells hi ha tres pilars fonamentals, començant per l'habitatge. Sense una llar estable i digna és molt difícil organitzar la vida i organitzar, aconseguir una autonomia personal i projectar un futur. Això és pràcticament impossible. Reclamen polítiques serioses en aquest àmbit, al mateix temps que assenyalen la vulnerabilitat dels immigrants sense papers que no poden accedir a ajuts. Una de les traves per regularitzar la seva situació és la dificultat d'empadronament. D'altra banda, també destaquen la creixent existència de treballadors pobres. Per això, Càritas ha decidit impulsar un paquet d'ajuts per abordar el nou escenari. Es plasma en 110.000 euros, dels quals un 75% seran ajudes directes en forma de targetes moneder o bé per pagar el lloguer o els subministraments. La resta seran per recursos propis de Càritas. La xifra de famílies ateses creixerà, doncs, en comparació amb el 2019, quan al Camp de Tarragona més de 15.000 persones van beneficiar-se de la tasca de Càritas i acudeixen majoritàriament dones, un 71%. Són xifres que evidencien una pobresa enquistada. Aquí al darrere hi ha una persona que sofreix, una persona que necessita una atenció personalitzada i és molt important que Càritas vagi acarant això, aquest acompanyament. Per revertir aquesta situació, Càritas celebra ara l'aprovació de l'ingrés mínim vital. Per Càritas és un pas important en lluita contra la pobresa. I ho hem de dir així. Ho hem reclamat durant molt de temps. Segurament no és tot el que voldríem, però és un pas important. La crisi del coronavirus ha triplicat les necessitats socials i també les distàncies. Moltes persones ho han viscut en solitud. A només 2 metres de tu és la darrera campanya de Càritas fent precisament una crida a la solidaritat i a l'acompanyament social. Doncs amb aquesta crida i aquest balanç de Càritas arribem avui al moment de la pausa. Tornem en uns minuts per endinsar-nos a la platja de Torredembarra per veure com prepara Llorenç Gómez l'inici de la temporada de futbol platja més curta de la història. El torrenc preveu marxar cap a Rússia, on jugarà a Moscou quan es reobrin les fronteres. Mentrestant, totes les competicions esperen encara per actualitzar-se en el calendari competitiu, ara per ara inexistent per culpa de la pandèmia.
I a la segona part de l'informatiu coneixerem el Manuel. Ell és un dels treballadors de l'ONCE que a partir de dilluns vinent tornarà al seu lloc de treball per tornar a repartir il·lusió després d'estar 3 mesos aturats. És una tasca molt important perquè la flotació pugui ajudar totes les persones invidents i amb altres discapacitats. De seguida els ho expliquem. Fins ara. El millor jugador de futbol platja del món tornarà a Rússia tan bon punt s'obrin les fronteres internacionals. Llorenç Gómez prepara l'inici d'una temporada atípica perquè començarà més tard que mai i perquè jugarà sense públic. La pandèmia genera pèrdues econòmiques per estrelles com la de Torredembarra, que no perd l'optimisme des de la primera línia de Marc Casolana. Llorenç Gómez jugarà un estiu més amb el Lokomotiv de Moscou, la Lliga Russa i la Copa d'Europa, competicions impossibles de situar en el calendari per culpa de la crisi sanitària mundial. Sí que té clar, però, que la tornada a l'est d'Europa és imminent. Quan les autoritats aixequin la veda pel que fa a la mobilitat internacional, el Torrenc es desplaçarà a la capital russa, on lidera un dels clubs més potents del món i on haurà de respectar també les normes de distanciament dictades per totes les competicions. Abans de l'Eurowinner, a finals de maig, jo hauria d'haver estat ja allà i la manager em diu: aquí ja estem començant a entrenar, el dilluns van començar a entrenar i ara estic esperant que obrin fronteres i en realitat, i quan obrin fronteres doncs probablement em diguin: Llorenç, vinga. A finals de l'any passat, quan comenten de renovar amb ells, ja està amb ells. Aquest procés d'aquest temps doncs, ens el mengem, no? Per així dir-ho. Ell va ser un dels primers exponents de la demarcació que va reactivar-se gràcies al distintiu d'esportista d'elit. Ara ja pot dur a terme sessions amb la resta de companys del municipi, entre ells un Edu Suárez, que també prepara la tornada al Llevant i a la Lliga de Polònia. L'adaptació a la sorra després de setmanes sense contacte va ser increïblement complicada, com qui gairebé juga per primer cop a futbol platja. Al principi, de fotre xuts, tornava a recordar els inicis de que tenia el peu supersensible, saps? I dius: ostres, i porto, clar, 3 mesos tancat i... Però bueno, al cap i a la fi hem estat entrenant i hem anat de menys a més. Ara estem a un nivell ja que estem per competir i als inicis jo i tots estàvem que dèiem: si estem superrebentats. Sé que potser queden 2 mesos per competir, però sincerament m'ho estic passant molt bé i com et dic, estic gaudint en definitiva, no? La platja de Torredembarra conviu amb aquesta disciplina cada vegada més, gràcies també a la creació d'una escola de formació que compta amb prop d'una quarantena de membres tutelats, especialment per l'estrella local i mundial. El calendari de seleccions és una incògnita. El classificatori mundialista s'ha traslladat al 2021 i l'europeu d'enguany busca data. També a Torredembarra l'Ajuntament i el Cèbol es donen de marge fins a finals de juliol per decidir si és possible o no competir a Superliga 2. Acabat de pujar a la segona divisió del voleibol, el conjunt local necessita 15.000 euros més per aconseguir que el projecte sigui viable. El consistori, però, no pot estirar més el braç que la màniga i caldrà implementar els recursos provenents d'altres vies. Si finalment no és possible, l'equip dirigit per Cristian Vives continuarà la primera divisió i no gaudirà del derbi lliguer davant del voleibol Sant Pere i Sant Pau. Aquest proper dilluns els venedors de l'ONCE tornaran al seu lloc de treball per repartir il·lusió després d'estar 3 mesos aturats. Aquesta tasca és molt important perquè la Fundació pugui ajudar totes les persones invidents i amb altres discapacitats. Avui hem acompanyat el Manuel a posar a punt el seu quiosc. Amb més ganes que mai i amb la màxima il·lusió, el Manuel torna a entrar al seu quiosc de venda que té a l'Avinguda Catalunya de Tarragona després de 3 mesos sense trepitjar-lo. El dilluns que ve, persones com ell tornen a l'activitat. Implica a tornar a una normalitat, a tornar a veure la gent, a fer una altra vegada el que és el dia a dia teu, no? D'atendre la gent, d'escoltar-la. La reobertura de punts de venda com aquest, però, també s'ha readaptat a l'anomenada nova normalitat. Els venedors hauran de portar mascareta i pantalla i s'hauran de rentar les mans després de cada client. Durant tota la setmana que ve, els cupons de l'ONCE estaran dedicats a uns col·lectius molt especials. Donaran homenatge a aquelles persones que durant el confinament ens han curat, els sanitaris, ens han vigilat, els cossos de seguretat han permès que logísticament ens arribin productes d'alimentació, medicina, etcètera, etcètera. Doncs la setmana vinent els cupons volen rendre homenatge
a aquests col·lectius. La venda d'aquests cupons és un ingrés clau perquè aquesta fundació pugui garantir una atenció, ajuda i noves oportunitats no només a les persones amb algun tipus de ceguesa, sinó també a altres col·lectius que pateixen discapacitats. Durant les setmanes de confinament, l'ONCE no ha parat de prestar serveis. Ara que torna, la il·lusió del Manuel més que mai és poder repartir algun premi important entre els seus clients per ajudar el barri a sortir de la crisi econòmica que ja tenim a sobre. Òbviament, tot és qüestió de sort, però ell ha repartit diversos premis. El més destacat, de 245.000 euros al 2017. La gent ho espera, no? Només s'apropa aquí per als diners, no? Sinó per la companyia, per parlar, per tot, no? Per ajudar, sobretot. I sí que m'agradaria donar un altre premi. Aquests són repartits, que reactivi una miqueta l'economia del barri. Tot el quiosc ja està a punt per reobrir dilluns. El Manuel ja compta les hores que li queden per tornar a repartir il·lusió. Doncs repartim sort i il·lusió. Arribem avui al final del Notícies 12. Moment per repassar abans de marxar el més destacat d'aquest dijous. Els hem explicat que el jutge ha condemnat a 2 anys de presó i 9 d'inhabilitació l'exalcalde de Torredembarra, Daniel Massaguer, per haver adjudicat les guinguetes de les platges Adit a una empresa vinculada a l'excap de Convergència, Gerard Montserrat. La sentència també demana per Montserrat i l'exregidor de platges penes de presó. L'Ajuntament de Montblanc haurà de pagar gairebé 900.000 euros a l'empresa Veralia. La justícia ha donat la raó a aquesta empresa, que defensava que havia arribat a un acord amb el consistori per no pagar durant 12 anys impostos com l'IBI i l'IAE. L'alcalde en va informar en el primer ple presencial des del confinament. Una quarta part dels catalans que passaran les vacances a Catalunya triaran el Camp de Tarragona, ja sigui la costa o l'interior. És el que es desprèn de l'estudi realitzat pel Laboratori de Recerca Turística Turislab, que també conclou que l'estada mitjana serà de 7 dies i que la immensa majoria venen atrets per gaudir del sol i la platja. Les sol·licituds d'ajuda a Càritas Tarragona han crescut un 25% pels efectes del coronavirus. S'han entregat aliments a gairebé 4.000 famílies, 1.400 més que si ho comparem amb el mateix període d'abans de la pandèmia. També s'ha doblat l'atenció a les persones grans. La pandèmia del coronavirus ha fet que enguany la celebració del Corpus, amb la qual molts municipis engalanen els seus carrers amb catifes de flors, també sigui diferent. Per això avui volem acabar recordant com es vivia a la Conca de Barberà des de principis del segle XX. És un audiovisual que ha creat l'Arxiu Comarcal de la Conca amb fotografies de comunions i processons de Corpus de diferents municipis com Montblanc, Barberà de la Conca o Rocafort de Queralt. Nosaltres ens acomiadem, ens veiem demà. Que vagi molt bé. Adéu-siau.